Apa, nanos, anem a començar la reunió de veïns, vinga. Anem per feina o no podrem veure l'APM d'aquesta nit? Primer de tot hem de decidir entre dos pressupostos per pintar l'escala, d'acord, Manel? Sí, senyor. Després hem de decidir si posem moqueta o parquet a l'entrada. Jo crec que quedaria millor parquet, però bueno, això ja ho posarem a votació. També canviarem totes les bombetes per LEDs, que diuen que són més econòmiques i que a més contaminen menys. Com que no tenim ni un puto duro al compte de la comunitat, tindrem que fer una derrama, hòsties. Qui ha aparcat el gual? He sigut jo que he deixat la furgoneta una estona, però havia deixat un paper amb el mòbil per si molestar. Anem, noies, que s'està calentant l'ambient. La mare que et va parir, que t'has tornat boig. T'has carregat el pintor? Porto més de 2 hores buscant lloc per aparcar perquè no puc entrar al pàrquing. Qui ets tu, l'expresident? El del tercer primera? Sí, sóc jo. L'expresident. L'únic que va tenir collons de fer fora l'administrador. S'han acabat les derrames. Ho has entès. Que et va parir! Mateu aquest galifardeu! I ara tots cap a casa. A veure l'APM. Vinga, collons! Tanta reunió i tantes hòsties. Cada any la mateixa història. Vinga, corre! Quina mala gent. Collons, hòstia. Esperem que us hagi agradat. Aquest vídeo l'hem fet amb molt de carinyo i si us agrada, doncs li doneu el like i si no, doncs no passa res. A vegades s'agrada i a vegades no. Escolta.